Des de l'UGT de Catalunya ens adherim a la declaració institucional de la taula per la ciutadania i la immigració. Entenem que en aquests moments necessitem un procés de regularització àgil i ràpid. La gent que té feina ha de tenir papers, perquè si no té papers no hi ha drets. Per tant, és imprescindible en uns moments com aquests que la gent, vingui d'on vingui, tingui feina amb drets i papers.